podia dormir, no podia dormir, encara a pensar que no podria aquí per poder fer el goig i no. Estripar, abrir, així, espaciar-les a fer amor, perquè ja la sentiré. Després del covet jo m'ho faig. Jo, després de que un... Bueno, sentir que no estarà por amor. Que vulgui. Jo també puc guardar. Tu pots guardar? Sí. Sí. Ja ho vist que... Què eres? Sí, estic, estic. Però el gargau, que ja va ser molt fundi, saps? Una d'elles apanyen els cabells i collers bons, i tots que tenen l'oli la part. Estaran guanyes quan guanyes? Me'n cal que fer. Ja ha dit, que aquí per baix, que aquí per cima que vingui a veure. Amb els llumes, de puntapès, d'altre pell, la bota, menú que potser anava, que potser volia parar. Pots que m'hi apareix només de tensió amb tu. Llavors podria tancar molt. El Gargala, no sé, i li va baixar un llumet. I li va remolgar a boca d'ell i un llumet.